Dansar ànima és una forma d'entendre la dansa des de el més profund del nostre ésser. Bé, jo vaig començar la dansa perquè necessitava una activitat per trobar la meva essència interior i la meva part femenina. Vaig començar per aprendre a estimar-me jo mateixa, a valorar-me i sobretot a acceptar-me. Jo vaig començar perquè ja havia provat altres tipus de balls i m'agradava molt ballar, però tenia ganes de provar una cosa diferent i un poc més profunda, a nivell espiritual també, tot el que implica la dansa oriental, la filosofia que hi ha darrere. Jo vaig veure una actuació de Nahelly i m'ha agradat molt la delicadesa dels moviments, la sensualitat, m'ha agradat molt la manera en què es movia, no? Vaig provar, a poc vaig anar seguint, m'agradava, feia exercici i trobava també un grup de companyes que era molt agradable. Jo vaig començar a ballar perquè vaig anar a un tipus de ball i no me va agradar tant ball, ho vaig voler provar. I després, tot una era perquè ho volia provar i tal, però després me va agradar perquè me sentia com si me... bé, me desconnectava de les coses, me posava pom a pom, més tranquil·la, a vegades. I m'agrada ballar així, m'agrada expressar-ho que sent d'una manera. I vaig començar amb la meva cosina, la Carme, que balla juntament amb nosaltres. Me va agradar molt aquesta dansa, a més que quan vaig conèixer la Gelià també em vaig sentir molt segura de ballar. I crec que aquesta dansa és una manera d'expressar una cosa diferent que les altres. No sé, és com un altre món.
Yo empecé a bailar porque me gustaba mucho el tipo de música, los ritmos de la música oriental. Y veo que me aporta mucha energía y se expresa mucha sensualidad con el cuerpo. Pues, per això representa treure la sensualitat, treure, ballar, llegir i fer que tot això sigui possible, que nosaltres hem fet coses que no m'ho haguem pensat mai. Me dóna benestar, bé, és molta cosa per això, molta. A conèixer, no me miraven al mirall, me miren al mirall. Dic, i això són jo, i sé ballar, i més o menys ho faig una miqueta bé. Vaig començar a ballar la dansa del ventre ja fa uns anys. Des de sempre m'havia interessat quan veia espectacles de Nahiri, sobretot. Me feia moltes ganes practicar-ho jo. I va ser quan, arrel de també que m'ho va ser com un petit consell que m'han donat, i vaig començar i m'ha agradat molt i m'encanta ballar. Me aporta pues los movimientos femeninos, conocerme a mí misma y mucha energía. Sales de aquí con mucha energía o relajada, depende de tu estado de ánimo y eso me gusta. Això m'encanta, per exemple, veure com les meves alumnes quan venen a classe, igual pues, venen estressades o preocupades, com són capaces, ja sigui per l'energia del grup o per l'energia en si de la dansa, de desconnectar de tot allò, connectar amb la seua feminitat, amb la seua sensualitat, amb la seua alegria de viure, amb les seues ganes de compartir, i com treuen tot allò, no?, a la superfície, per això és tot un regal. Sensualitat. Libertat. Energia. Desinhibició. Exteriorització. Pau. Minitat. Sensualitat. Força. Alliberament. Alegria. Delicadesa. Essència.